Hola, hola! Una altra volta estem ací per aprendre un altre tema de naturals. Aquesta volta aprendrem sobre els ecosistemes. Els coneixeu? Coneixeu i diferencieu els diferents tipus que podem trobar? No? Si no, no passa res. Avui aprendrem tot sobre ells. Què és el medi d'un ésser viu? El medi, o també anomenat ambient, és tot allò que l'envolta i que influeix d'alguna manera en la seva vida. Està format per dos tipus de medi. Un es diu el medi físic i un altre el medi biològic. El medi físic és el conjunt de components que també formen part del medi. Aquests components no tenen vida pròpia, com poden ser l'aigua, l'aire o el sol. L'aigua és un element molt important i molt essencial per a tots els éssers vius, i més per als éssers vius aquàtics. L'aire també és un element molt important perquè conté oxigen, que és necessari per a la vida de tots els éssers vius. A més, també conté diòxid de carboni, que és molt important per a les plantes. I per últim, el sol és un element indispensable també, perquè les plantes s'agafen amb les arrels a la terra. Moltes de les propietats que hem esmentat abans, com l'aire, l'aigua o el sol, tenen característiques que també influeixen en els éssers vius. S'anomenen factors del medi físic. Un factor del medi físic que podem trobar és la quantitat de llum. És molt important perquè ajuda a les plantes a fabricar el seu aliment. A més, també ajuda a la visió que tenen els animals del seu entorn. Un altre factor del medi és la temperatura, que influeix molt en la vida dels éssers vius. La majoria no poden viure en temperatures molt altes o molt baixes. I per últim, la salinitat és un altre factor del medi. És la quantitat de sal que podem trobar en l'aigua. Els peixos de la mar no poden viure en l'aigua dolça, i els peixos dels rius que viuen en l'aigua dolça no poden viure en la mar degut a la sal que trobem en la seva aigua. Els éssers vius no estan sols al medi, sinó que conviuen amb uns altres éssers i estableixen connexions i relacions. El conjunt dels éssers vius forma el medi biològic. Podem trobar una organització dins d'aquest medi. Dins del medi biològic trobem primer l'espècie, segon trobem la població i per últim trobem la comunitat biològica. Una espècie és un conjunt d'individus amb característiques semblants que poden reproduir-se entre si, donant una descendència fèrtil amb capacitat de reproduir-se. Per exemple, tenim les girafes. Les girafes originen sempre més girafes. Ahí tenim una imatge on una girafa amb una altra girafa es reprodueixen i tenen més girafes. Per tant, formen una espècie. En l'organització del medi biològic havíem esmentat que primer trobàvem l'espècie i segon, la població i per últim, les comunitats biològiques. Ara anem a parlar de la població i de la comunitat biològica. Una població és el conjunt d'individus de la mateixa espècie que viuen en un lloc determinat. Per exemple, totes les girafes viuen al continent africà i totes aquestes girafes formen una població. Què és una comunitat biològica? És el conjunt de totes les poblacions que viuen en un lloc determinat. Per exemple, una població de girafes, una població d'elefants i una població de zebres formen una comunitat biològica. Doncs,
Què són els ecosistemes? Els ecosistemes es troben formats per la unió del medi físic i d'una comunitat biològica. En les imatges d'aquesta diapositiva podem observar clarament com es forma un ecosistema. Primer, trobem el medi físic, que està compost per les muntanyes, l'herba, els arbres. Després, trobem una comunitat biològica, que està format per les poblacions de girafes, d'elefants. La unió del medi físic i de la comunitat biològica forma un ecosistema. Podem trobar diferents tipus d'ecosistemes. Dins dels ecosistemes terrestres trobem la praderia, el bosc i la ciutat. La praderia és un ecosistema que predomina la gespa, les herbes, els arbres també, i viuen animals de pastura i alguns mamífers menuts, com per exemple un ratolí de camp, que és el que trobem en aquesta imatge. El bosc és un ecosistema format per masses d'arbres. Habiten una gran diversitat d'animals, des de grans mamífers fins a xicotets invertebrats. Podem trobar un senglar, com és el que podem observar en aquesta imatge. I per últim, les ciutats són ecosistemes artificials, és a dir, formats per l'ésser humà i estan compostos de carrers i grans edificis. Conviuen persones i altres éssers vius, com per exemple insectes o ocells. Un altre tipus d'ecosistema són els ecosistemes aquàtics i podem trobar dos, el litoral i la bassa. El litoral és un ecosistema límit entre els ecosistemes terrestres i els aquàtics marins. Aquest és ric en éssers vius, com ara peixos de roca, crustacis, bivalves, i podem trobar clògines, com és el que observem en aquesta imatge. La bassa. La bassa és una acumulació d'aigua formada de manera natural o artificial també, i viuen invertebrats aquàtics com ara insectes i crustacis, i podem trobar amfibis com la granota, que és el que observem en aquesta imatge també. Alimentària és la relació que trobem entre els éssers vius d'un ecosistema, segons la seva alimentació. Per exemple, el consumidor primari, que seria aquest ratolí, es menjaria les fulles del productor, que és l'arbre. El consumidor secundari, que és aquesta serp, es menjaria al ratolí. I el consumidor terciari, que és l'àguila, es menjaria a la serp. És a dir, és una representació d'una cadena alimentària i les fletxes indiquen el sentit de circulació de l'aliment. Les alteracions dels ecosistemes fan referència als canvis que podem trobar en aquests ecosistemes. Trobem
accions directes, és a dir, són les alteracions produïdes per l'ésser humà. L'ésser humà ha modificat directament la majoria dels ecosistemes, per mitjà de la caça, la pesca, la tala d'arbres, etc. Podem trobar ecosistemes naturals, com ara els boscos, que l'ésser humà ha convertit en ecosistemes artificials, com per exemple terres de cultius o poblacions. Amb molta freqüència, aquests ecosistemes presenten problemes, com per exemple l'erosió o la desertificació. Les accions indirectes són les conseqüències que tenen les modificacions o els canvis que ha originat l'ésser humà dins dels ecosistemes. La conseqüència principal és la contaminació per l'acció dels contaminants. I què és un contaminant? Un contaminant és una substància que s'afegeix al medi i que causa algun dany. Els principals contaminants que podem trobar dins de l'aire són els gasos dels automòbils i de les fàbriques. Dins de l'aigua són els productes químics o el petroli abocat al mar. I dins del sòl són els pesticides i les aigües residuals. Les activitats de l'ésser humà han originat amb el temps uns efectes perjudicials per als éssers vius, tindre espècies en perill d'extinció. Ací podem trobar diferents imatges d'animals i de plantes que es troben en perill d'extinció, com per exemple l'àguila imperial ibèrica, l'ós bru, el cipripedi, el samaruc, que és molt típic d'ací, de la comunitat valenciana, el ferreret, la foca mediterrània, el linx ibèric, el dragó de Gran Canària i el xarxet barbrenc. La Terra és un lloc molt especial, on trobem una gran diversitat de plantes i d'animals i hem de cuidar a totes per a que no s'extingeixen.